I ara el que a mi m'agradaria, Núria, seria viatjar. Viatjar, que sí, sí. Però s'acaben de tornar de vacances, segur que has viatjat molt. És, sí, però més enllà d'un viatge. Però a mi m'agrada molt viatjar amb la imaginació. Amb la imaginació del teatre? Per tot el món. Del teatre? Del teatre, sí. Que et fiques allà amb els personatges i llavors viatges amb ells. I... Mm. Que xulo és el teatre. El teatre és molt xulo. I les nostres convidades venen del teatre. Sí. Han fet un viatge. Ah, sí, però no és que vinguin del teatre que diguis, hem anat a veure una obra de teatre. No, no, igual no. Sí, igual sí. Que igual no, també han vist una obra de teatre. Són elles que fan l'obra de teatre. Són elles les que viatgen. Jo no sé si ha vingut la Rita. Li preguntem amb elles qui són? Però les presentem primer i oh, després... No, no, jo volia saber si havia vingut la Rita. Bueno, ha vingut la Rita. Ha vingut la Rita. Home, i tant que he vingut. Mira, veus, ha vingut la Rita. Vale, vale. Sí, ara ja no podem dir. És que estava aquí una mica amagada i no la veia. Ara ja podem dir qui és la veu de la Rita. Sí, diguem-ho. La veu de la Rita és l'Ariadna Matas. Sí, hola. Hola, Ariadna. Hola. Ella és una actriu. Sí. I ella fa de Rita, que ara ens explicarà qui és la Rita i per què hem parlat de la Rita. I també tenim a la Elsa Lluch. Hola, Elsa. Hola, què tal? Que no sabem... Ella no és la Rita. No és la Rita. No. Ara ens explicarà qui és ella. Qui és, clar. I totes dues protagonitzen una obra de teatre que es diu Cuentos del Mundo. Racons més enllà d'un viatge. Ai, és que he llegit malament, que malament que llegeixo. Sí. És que és la Rita que està per aquí, no parla. Ah, sí, Racons. Va, Rita, per favor, més enllà d'un viatge. Racons més enllà d'un viatge, veus? Sí. És una obra que ara ens explicaran de què va i que es fa al Teatre Poliorama. Es fa cada diumenge del mes de gener i el 1 de febrer a les 12:30 del migdia. O sigui que tenim una pila d'ocasions per veure-la. I primer li preguntem a la Rita. Rita, i tu què fas amb això de més enllà d'un viatge? Doncs jo sóc una noia molt aventurera i tinc la sort de viatjar amunt i avall per tot el món. I en aquesta obra de teatre estic a l'aeroport de Barcelona. Oh, l'aeroport de Barcelona, tan gran! I sabeu on marxo? A on? No. A Mèxic. Oh, a Mèxic? Xulo. I per què vas a Mèxic? Perquè m'encanta Mèxic, m'encanta viatjar i tinc ganes de veure moltíssimes coses. I a Mèxic, jo no sé què es pot veure a Mèxic. Mexicans. Això sí, segur. Sí, però m'han dit que van amb un barret diferent que aquell que veiem a les Rambles, eh? No, aquell barret així gran, de les amples, allò que te va xocant amb tothom, de... no. Sí, i has viatjat abans? Sí, he estat a l'Índia, he estat a Tailàndia, he estat a Costa d'Ivori, que sabeu on és, oi, Costa d'Ivori? No, a l'Àfrica. I tot això li expliques als nens, com els nens van a veure aquesta obra de teatre, tot això li expliques? Sí, però ho explico d'una manera molt especial, perquè a mi el que m'agrada és viatjar i recollir els contes que m'expliquen pels països. Aquí venen els contes del món, els contes del món de la que parlaven. Claro. I no sé, la Elsa, tu què fas amb la Rita? Doncs jo faig un munt de personatges que surten de les maletes de la Rita. Ja veus, és que cada vegada que les coses que li agraden, aleshores allà hi ha un munt de sorpreses, un munt de cosetes. I alguna sorpresa que es pugui explicar? Vinga, va, vinga, vinga, vinga. Ai, no sé. Va. Vinga, una. Bueno, dins de la maleta hi ha un moment que surt un arbre i surt una cuca de llum. Ala, un arbre d'una maleta. Vingut, jo no m'ho imagino. Ha vingut la cuca de llum? No. Espera, per a veure si amb la Rita ha vingut la cuca de llum. Està la cuca de llum per aquí? Oh, mira, sí. Hola, sóc la Inhoeng. Com? Ho heu entès com es no. diu? No. Inhoeng. Inhoeng. No. Inhoeng. A veure, dieu... Inhoeng. Ai, quasi. A veure, tornem. Inhoeng. Inhoeng. Ai, és molt no, complicat. Ets de la Xina. Soc de Tailàndia. I el meu nom, Inhoeng, vol dir cuca de llum en tailandès. Ah, mira, veus, ara ja sabrem dir-ho. Sí. Ens farem les xules. Mira, una. Inhoeng. S'ha de fer aspirada, aquesta. Ah. Vale, heu agafat la cantarella molt bé. Sí, amb nosaltres les cantarelles. Es nota que heu viatjat, Puta, les cantarelles, bomba. Bueno, la coca de llum que es posi aquí, que s'assegui una estona. Espera, que igual l'arbre també parla. Parla l'arbre? L'arbre no, però tenim altres personatges que també surten de dins de les maletes. A veure, obre la maleta. Rita, obre la maleta. Pesen molt, són molt grans, aquestes maletes. Bueno, va, mira, t'ajudem a posar-la aquí sobre, l'obrim entre les dues i va, vinga, a veure, aquella. A la una, a les dues i a les tres. Ai! Hola. Hola, sóc el rei, sóc l'Obolo. El rei què?
Jo globolo. A veure, Rita, tradueix. Aquest rei... Tradueix. I aquest rei d'on és? Sóc el rei de Costa d'Ivori. Ah, Costa d'Ivori. Per això es deia d'aquesta manera. D'aquest país de l'Àfrica que hem dit abans. Sí, i has vingut a la Rita? Sí, sempre vaig amb la seva maleta, per això li pesa tant. Clar. I la Rita es queda a l'aeroport molta estona? Perquè a mi em sembla que sí, que li passen moltes coses a l'aeroport i triga una miqueta en venir l'avió, no?, cap a Mèxic. Sí, és que saps què passa? Que una cosa una mica rotllo de viatjar és que quan arribes als aeroports passen moltes coses. Sí. I a vegades hi ha retard, a vegades et fan esperar més del compte, i aquest aeroport, a més, és una mica especial. Sí, no què té d'especial? També... Una vegada de pilots. Una vaga de pilots, no. Segur que hi ha algun personatge... Doncs no aneu malament, no aneu malament. Perquè els de megafonia no s'acaben d'entendre molt bé i aleshores la lien. Rita, que vagis a la porta 2. Rita, que vagis a la porta 10. Sí, ara pren aquest botó, ara que pren aquest altre. I llavors la pobreta Rita que fa a l'aeroport del Prat tanta estona. Doncs aprofito l'espera per obrir les meves maletes on tinc aquests contes tan meravellosos i aprofito l'espera per explicar-los. Anda, i ara quan la Rita arribi... Bueno, Rita, quan tu vagis a Mèxic també te'n ficaràs alguna cosa nova a la maleta? Clar, és que jo trobo contes de sota les pedres. Ah, i a Mèxic? Tu saps què podrem trobar a Mèxic per emportar-nos en una maleta? Una pedra. Ah, per exemple, sí, però crec que les pedres allà a Mèxic no es poden agafar. No. Llavors, a Mèxic... Algun ocell de colors. Ah, sí, també. I segurament n'hi ha més coses, però ara ja no me'n recordo que hi ha a Mèxic. Igual ens podrien trucar i dir-nos... Quan la Rita arribi allà, que ens faci un truc i ens digui... Escolta, que aquí a Mèxic hi ha això. Això, hi ha molts contes. Molts contes a les teves maletes de tot el món. Quants contes tindrem en aquesta obra que es diu Racons, un viatge per donar la volta al món des de la butaca, no es diu així, però bueno. En aquest espectacle hi ha tres contes. Un de l'Índia, que és una història màgica, una història d'amor. Ai, com ens agraden les històries d'amor. Sí. Ens agraden molt, perquè sempre que venen... Aquí venen escoles. Sí. Abans ha vingut una escola. I sempre parlem de les seves històries d'amor. És tan bonic. És tan bonic. Però els protagonistes... I princeses. Sí. Sí, i de Justin Bieber. Perquè també. Però Justin Bieber no és de la Índia. A veure, no, però és el príncep i la princesa és la Selena Gómez, que ens ho acaben d'explicar. Però vull que m'expliqui ella de què va la història aquesta de... Vinga. El príncep de l'Índia és una mica més especial. És més mogut, fins i tot, que el Justin Bieber, que ja has dit. Sí, balla, també. Com es diu? Té un nom així també raro? És el príncep Rubí. Perquè el Rubí ja es pot pronunciar. Sí, perquè té un secret molt gran el príncep Rubí, però clar, no el puc explicar perquè no expliquis. Però és un home que viu amb un secret, i qui no ha tingut un secret que no pot dir? Sí. I que al final acaba dient. És una història de... Em passaré molts nervis, llavors, no? Molt ben descrit, eh? Sí. Es passaran nervis. Sí. I l'altre conte, que són tres, un de l'Índia... El següent és de Tailàndia, protagonitzat per la Hing Hoeng. I moltes més cuques de llum, no ens oblidem. Sí. Moltes tota més. La família de la Hing Hoeng. Que tindran noms, o no? No. Hing Hoeng, Han Huin, Hing Hoeng. Entre elles només els pronoms. Sí, només, perquè seran molt difícils, clar. Sí. I l'altre, el tercer? De Costa d'Ivori, a l'Àfrica. De Costa d'Ivori, clar, amb el rei. Exacte, molt catxondo, amb ritmes de percussió i molt color àfrica. I la Rita toca les percussions? Es defensa. Sí? Sí. Segur que porta també alguna percussió ficada a la maleta. Doncs ho has dit molt bé. Ja comences a conèixer la Rita. Sí, jo crec que sí. Ja una mica clitxada, sí. Jo crec que sí, que la coneix una miqueta. Es diu Més enllà d'un viatge. Més enllà d'un viatge, en aquest cas, tres viatges. Mm-hmm. Podríem dir, tres viatges a tres punts diferents del planeta. Mentre espera, arriba a agafar l'avió, la Rita. Ho hem de desvetllar, això. Ai, que es quedin a veure què passa. Que es quedin a veure. Vale. Anem a recordar, per qui vulgui conèixer a la Rita, la seva maleta, les coses que porta la maleta i els seus contes, que aquest espectacle es pot veure al Teatre Poliorama els diumenges de gener i el 1 de febrer a 1:15. Sí. I és per nens de totes les edats? Segur. Per més petits, per més grans? Grans, petits, fins i tot per nosaltres. Per tots els públics? Sí. Agradarà a tothom. Els pares i tots s'ho passaran bé, i els tiets i els avis. I els iaios i les iaies. Mira, que nosaltres diem sempre. Sí, sempre diem pels papes, les mames, els iaios, les iaies, els tiets, cosins, les tietes, els cosins, les cosines, els germans i les germanes també. També. Sí. Perquè a vegades són passats i a vegades... També riuran els padrins i les madrines. També. Fins i tot. Imagina't.
D'acord, d'acord. Doncs hi ha més gent que vosaltres participen en aquesta obra de teatre. Vosaltres, les actrius, l'Ariadna i la Elsa. Hi ha més gent que participa fent personatges? No, el que passa és que nosaltres tenim un munt d'amics que són un munt de titelles que ens acompanyen també en aquest viatge. Mira que bé, que no sabien que hi havia titelles. No ens ho havíeu explicat. Havia maletes, havia percussió, havia contes, havia viatges, però no sabien que hi havia titelles. Les titelles, amb el que li agraden als nens les titelles. Sí. Hi ha un munt de titelles també que ens acompanyen i, per tant, hi ha molts més personatges dels que pugueu imaginar-vos. Que xulo. I són titelles d'aquestes que porten les xicoletes, de fil? En tenim de fil, en tenim de guant, en tenim de tija, n'hi han d'escuma, i han de diferents tipus. Mira, és a dir, que si els nens volen fer un màster de titelles, poden que vagin a veure tots els models per si volen ser titellaires, que nosaltres ja ho hem explicat moltes vegades, que això de ser titellaire és molt difícil. Molt complicat. Que s'ha d'estudiar. Per tot s'ha d'estudiar. Per tot s'ha d'estudiar, sempre ho diem. Per tot s'ha d'estudiar. Però és molt divertit, perquè jugar com quan eres petit amb els ninos, igual. És igual, és jugar amb els ninos. Sí, però... S'ha d'estudiar i t'ha d'agradar molt. I t'ha d'agradar molt. Si vosaltres construïm les titelles... Sí, construïm, i algunes les hem construït nosaltres i d'altres les hem encarregat i ens han ajudat gent super professional i supermàster. Mira, això és qui ens ha ajudat, un noi d'Hospitalet, sí. El Litus, el Carles Litus, Codina. Sí. El Litus, que fa 15 dies que vam tenir aquí, el Litus. Que va venir aquí, Litus. Que va venir Hospitalet de tota la vida. Que va venir amb el Banyetes, que va venir amb el dimoni dels Pastorets. Sí, va venir amb el dimoni dels Pastorets i nosaltres li vam preguntar moltes coses al dimoni dels Pastorets també, perquè ens va explicar... Bueno, era Nadal. Ara ja s'ha passat. Ja s'ha passat. Ara està guardat fins l'any que ve. Fins l'any que ve. Ara dormirà, a dormir. I ja només ens falta preguntar-vos, i canteu també, perquè escolta, que si aventures, que si maleta, mira, que si titelles, si ja només falta ja... Si hi ha percussió, segur que canten. No només cantem, sinó que també ballem. Veus? Ara sí que ens agrada. Mira, ens agrada molt. A nosaltres hi ha dues coses que ens agrada. L'amor i ballar. Més coses. I ja estic. I parlar en anglès... És que parlem anglès, el fem servir per aprendre anglès, el fem servir per parlar d'amor, ens posa al dia de tot... És el nostre personatge. I vosaltres ens cantaríeu una miqueta? Sí, o la Rita, que canti. Si les actrius no s'atreveixen perquè els hi fa vergonya, que a vegades passa, que ho faci la Rita, que ho faci la Cuca de Llum o el personatge. Surt sota la taula. Vinga, Rita. Estàs aquí sota la taula. És molt moguda, eh? Vinga, Rita, sisplau, mentre esperes tu fas moltes coses. I per què ara no ens cantes una miqueta, Rita? Vinga. Bé, d'acord. Aviam. Ai, sense música és una mica difícil, eh? Aviam. La lluna sempre et sorprèn. Mai saps del cert si es vindrà a gronxar. Sobre un mar ple d'estels. Ei! O jugarà cuit i amagar. Oh, que bonic! Quines veus més boniques i més dolces. A mi m'ha agradat molt. Jo ja m'ho he apuntat aquí al calendari. Al Teatre Poliorama. Al Teatre Poliorama. Els diumenges, al migdia, a les 12:30, al migdia, diumenges, Poliorama, fins al 5 de febrer. I podem sortejar alguna entrada? Ens encantaria sortejar dues entrades. Sí, dues entrades? Sí, dues entrades? Feu una pregunta. O com ho fem? O què voleu fer? O com la sortegem? Pues o el primer que ens faci arribar un mail al nostre mail del programa? Anem a preguntar. Fem una pregunta i el primer que ens enviï un email al nostre programa, que ara el direm, responent a aquesta pregunta, s'emporta les dues entrades per la setmana que ve. Deixem una miqueta de temps. D'acord, vale? Perquè s'ho puguin planificar. El primer, El primer que arribi. Què preguntem? Podríem preguntar quin és el viatge que més us ha agradat i per què. D'acord. Vale. Per exemple, que ens expliquin on han estat i el lloc que més els ha agradat i per què els va agradar. Nens, nenes, pares, mares, avis iaios, i tothom, tietes. Envieu un e-mail a l'adreça del programa. Hora del pati. Espera. Posa-ho. Vols contactar amb el nostre programa? Envia un correu a horadelpati@radiovela-h.cat. I quan arribi el mail, nosaltres respondrem i direm que has guanyat, moltes gràcies. Ho publicarem al digital, fins i tot. Clar. El digital ho publiquem tot. Sí, i a partir d'aquí doncs podeu anar al Teatre Poliorama a veure la Rita i a veure què li passa. I si li fem una pregunta de com es diu Cuca de Llum en tailandès?
Vols dir? Ah, també és una bona pregunta, no, eh? Tant, eh? Bueno, ens haurem de posar d'acord en quina pregunta fem, eh? Sí, no, que el primer mail que arribi dient vull anar al teatre, al Poliorama... I la història que més m'agrada és aquesta. O Cuca anar... de Llum es diu així, també. Vale, també. Ens valdrà igual. Ens valdrà igual. A veure qui, a veure què l'escriu. Sí. Això de... Perquè ho hem dit, però no, sabem, però no hem dit com s'escriu. Com s'escriu, no. A veure com ho escriurien. Una cosa així rara. Doncs moltes gràcies a Elsa i a Ariadna, i que vagi molt bé. I doneu-li, feu-li molts petons a la Rita. Petons, Rita. Adéu, molts petons per vosaltres. I us espero un Poliorama, eh? Sí, hi anirem. Adéu. L'hora de tot dir!